Florentina! Florentina! Florentina? Florentina? No sé si t'ho he de dir, però estava d'allò més neguitosa. Fa una temporada que només se sent parlar de coses desagradables. Es veu que Barcelona està plena de pinxos que la volen desacreditar. Les dones, sempre esporuguides per alguna cosa. Com vols que vingui cap pinxo en aquest barri teu? Tranquil i allunyat de la gran aglomeració, de les grans artèries. Aquí és la pau de la terra, com si visquessis a milers de quilòmetres de la plaça de Catalunya. Justament per això, perquè és un barri tan sol. Ah, cabòries, filla, cabòries. No et deixis ficar cabòries al cap, ni escoltis massa totes aquestes amigues que et volten. L'altre dia van robar una casa de més amunt. Això no és cap raó perquè vinguin a robar la teva. Escolta'm, m'hauries de fer un favor. Ai, digues, què vols? Vols sopar? Ja ho he fet. Vols posar-te les sabatilles, la bata? No, ni treure'm les sabates ni posar-me la bata perquè me'n vaig de seguida. Jo que em pensava que... Dispensa, no sé ben bé què em faig. Estava tan atrafegada a la cuina i has arribat tan de sorpresa quan ja em creia que no vindries, tot i que és divendres. Els grans divendres de l'Homer i de la Florentina. I el favor que deies? No, fa 3 dies que em va caure un botó i fa 3 dies que el porto a la butxaca. A veure, aquí, mira, aquí el tens. Me'l podries cosir? I tant, de seguida. Ai, un moment. No prendries pas una copeta de moscatell? Si me l'oferissis de conyac, si en tens, Doncs penso que em queda un cul d'ampolla. Deixa'm aquí l'americana. Bella casa. Bells mobles. Parets reforçades. Una propietat sòlida, amb bons fonaments, per poder aixecar més pisos el dia que convingui. Perdona, què deies? Res, divagava. N'hi ha just una copeta, Sí, ja està. Ui, que de pressa? No li pots haver trobat el gust? El conyac el van dedicar només als dintres. No hi pensem més. Això reconforta. Ai, el fil no és ben bé del mateix color, No hi fa res. Ves fent. Ja veig que t'has quedat amb les granes, Però que consti, he escurat fins a l'última gota. Això és vida. Com estàs, d'alumnes? Tots van tornant. En tindré 2 de nous, piano i solfeig. Tots 2 comencen. No he conegut una altra dona com tu. Dius que anaves amb aquest botó a la butxaca des de fa 3 dies? Sí, filla meva, sí. 3 dies amb les seves nits. La meva dona és així, ja ho saps. El primer dia li vaig dir que m'havia caigut un botó. El segon dia li vaig dir que me'l cosís. I el tercer dia, silenci, muts a la gàbia, fent veure que no ens n'adonem de res. Ets massa bon home. Ai, ja em coneixes. Em coneixes d'abans que em conegués la meva dona, Qui ens ho havia d'haver dit quan jugàvem de galeria a galeria, quan fèiem voleiar l'estel? Ai, qui ens ho havia de dir? Callo moltes coses per no fer-te amoïnar. En fi, Déu nos en guard, doncs ja està fet. No en parlem més. Saps, avui em pensava que no vindries.
Què t'ha passat? Faig pintar la botiga. Ja convenia, saps? Feia anys que no l'havia tocada i amb aquell paper tan descolorit ni les estampes feien goig ni els lliris lluïen. Però... No, ja sé què anaves a dir. El pintor és amic i ve a treballar quan acaba el jornal. A mi em va de primera perquè puc tenir la botiga oberta i despatxar com de costum mentre duren les reformes. Ell ve cap al tard i jo l'ajudo a portar els paquets d'una banda a l'altra. Tot el que li fa nosa, saps? Té, ja està. Ah, tu sí que ets una dona de totes prendes. Què hi farem? M'estimaves a mi i et vas casar amb un altre. Ah, però no es pot dir que hàgim perdut el temps, eh? Hem recuperat tot el que hem pogut. Em sembla que dissimules alguna cosa. Trobo estrany. Això del botó... Em sembla que te'n passa alguna i no goses dir-m'ho. Fa 3 dies que tinc serenata a casa. La noia vol sortir sense que la seva mare li pregunti d'on ve, quan torna. El noi defensa sa germana, jo també. S'ha de donar llibertat als joves. I la meva dona va tenir un atac de nervis i un moment em vaig pensar que m'anava a pagar. Sí, fa 3 dies que tinc cor àgara. Si et sembla que puc estar com unes castanyoles... Ai, em fas posar el cor trist. Jo que només volia la teva felicitat, que tots els meus sacrificis han estat per... 25 anys, Florentina. 25 anys de disputes i baralles. Sort que els fills m'han sortit bons i que estan molt de mi. Es veu que tiren el seu pare i que veuen la bondat on és. A aquestes hores. Deu ser la minyona nova. Des de les 3 que l'espero. Sí que, filla, des de les 3. Qui era? Ningú, un bromista. Ja has pres bons informes d'aquesta noia? Ja saps que les coses s'han de fer ben fetes. És una noia de 18 anys, ve de Vallgorguina... A la primera falta ja t'ho dic sempre, al carrer. Mira jo abans amb els dependents. Només n'hi ha un que m'hagi sortit de bona mena, el mosso, o Francisquet. No vull arribar aquí el divendres i trobar-te amoïnada per culpa de la minyona, A més, tu necessites tenir el cap clar per poder donar les teves lliçons. I una persona seriosa, de tota confiança, que et serveixi lleialment. Una noia de 18 anys, em sembla massa jove. Ai, no et fixis en els anys. L'edat no vol dir res. Ja veurem què em diràs d'aquí una temporada. Deixa't d'històries. Com la Filomena no en trobaràs ningú. Ai, però què hi puc fer jo, pobra de mi? Si la Filomena era massa vella per treballar i se n'ha volgut anar al poble amb els fills, potser aquesta noia serà una perla. Perla o no perla, l'esperaves a les 3. Són més de les 9 i encara l'esperes. Trobo que més aviat comença malament. Mira, aquí la tens. M'espero un moment per veure quina cara fa que me'n vaig, que és molt tard, Sòlid, molt sòlid. Des de les 3 i encara no és aquí. Ai, ja em creia que passava una desgràcia preciosa. Des de les 8 que faig anar el cabàs amunt i avall. Ai, com està, senyor Homer? Com unes veritables Pasqües. I vostè? Filla meva, esperava la minyona nova per fer confitura de tomàquet i a l'últim, en vista que no venia, m'he posat a fer-la jo. Demà començo el curs i no puc perdre ni un minut de temps quan tinc les lliçons. Ni em vull fer malbé les mans amb feines de casa. I dius que havia de venir a les 3. Aquesta noia l'ha aixafat la catalana. Una noia de poble i jove. Es deu haver atorrollat en passar un carrer i ja deu ser morta. Tu sempre penses el pitjor? Senyora Zoila, si la minyona s'ha mort, la Florentina en buscarà una altra? No ens encaparrem, és la vida. Una de perduda, 2 de trobades. Escolta, filleta preciosa, et feia baixar el cabàs? Perquè necessito una ceba. Estic fent una feina que vull acabar aquesta nit i ni temps he tingut d'anar a casa a la droguer. Ai, em sap greu no haver-te sentit. La finestra de la cuina dona a l'altra banda i mentre pelava els tomàquets la tenia tancada. Una altra vegada faré el sistema que fem amb la Júlia. Piquem amb el mànec de l'escombra. Però no he gosat fer-ho per no espantar-te. Ja estem prou espantades amb aquest home misteriós. No pensin en lladres, no pensin en cases robades, no pensin en revolucions. Vaig a buscar la ceba. Un moment. Per què es preocupen pel que la gent diu? Han robat a una casa, i què? És que nosaltres som dones soles. Les dones soles fan por als lladres. A vegades fa més por una dona sola que un batalló de soldats. Ai, vostè sempre està de broma. Com li van els negocis? Els envejosos els dic que em va malament. Els que em poden ajudar els dic que em va molt bé. I els de vostè? Sí, miri, menjar i coure. I anar molt escarrassada. Les senyores són molt difícils. I capritxoses. Oh, sort en tinc.
De totes maneres, les que em fan viure són un parell de dotzenes de clientes que necessiten un capell cada 2 o 3 mesos. Els el faig tan bé com una casa de luxe i molt menys cars. I en deu tenir alguna d'aquestes que necessiten... Ja m'entén, l'excusa de cara a la família, al marit, Ui, no m'ho diuen. Té, filleta, té, la ceba. Ai, perdona, que no t'hagis sentit. Sempre més et picaré amb l'escombra. No t'espantaràs. Jo faré igual. Tu cop de mànec a terra i jo cop de mànec al sostre. I sí que estaran divertides. Perdona que no t'hagis sentit. Ja li havies dit, això, És que em sap tan greu. No hi pensis més, preciosa. I me'n vaig. Aquesta nit hauré de ballar. I com que demà és el teu aniversari. Ai, més m'estimo no en recordar-me'n. Passi-ho bé, senyor Homer. Passi-ho bé. Jo també me'n vaig, Oh, em fa una pena, pobra Zoila. Pues està com una princesa. Treballa i el treball la distreu. Què faria si no treballés? Però tan sola i només el treball i tants records. Ah, vols dir que no és com tu, que em tens a mi i que ets propietària, oi? Aquesta casa cada dia val més. Els terrenys en aquest barri s'estan posant a un ull de la cara. La meva Florentina té el ronyó cobert, I n'estic content, molt content. El dia que els teus pares van adquirir aquesta propietat, van fer una santa cosa. Tu ja saps que tot el que tinc, Homer, els teus fills és com si fossin els meus fills. Apa, asserena't. I si els coneguessis? Oi, quin parell d'àngels acabats de baixar del cel. Si el noi és un model de virtuts, la noia és una santa d'altar. Tu m'has ensenyat a estimar-los, parlant-me'n com potser cap pare no parlaria dels seus fills. Mira, quan penso que m'han sortit aquestes dues flors d'aquell escardot... Una felicitat compensa una pena, amic meu. Ai, si sabessis com m'agrades. Bé, filla, ara et deixo. Sé que estàs bé i és tot el que desitjo. Cuida't, sents? No dormis amb el balcó obert, que les nits ja comencen a ser fresques i les matinades dolentes, M'ho promets? Ai, què seria de mi sense tu? Apa, no fem el somicó. Ja saps que a mi em tens en un bon costat. I allò que diem sempre, alegria i el de més són trons. A riure, a viure, a cantar. Mira, no me'n recordava. T'he portat un parell de ciris. I dels bons, Bueno, bé, i que demà tinguis un feliç aniversari. Ai, quin bé de Déu, quin bon gust. I ara sí que et deixo, Ara et deixo. Gràcies, sents? Gràcies. I ja ho saps, A cantar, a riure. Apa, adéu. Que macos. Zoila! Zoila! Que pots baixar un moment? No puc! Tinc la ceba al foc i la planxa calenta. Estic acabant una feina. És que estic sola i és molt d'hora. I cridaré a la Júlia que et vagi a veure. Sí, pica-la amb l'escombra. Digues que baixi a fer-me companyia mentre va fent la confitura de tomàquet. Santa Cecília, estimada, protegiu-me sempre, feu-me companyia, doneu-me feina, feu-me viure en pau. Sí que ha vingut de seguida. Mentre no sigui la minyona... Quin espant que m'ha donat la Zoila, filla meva, del meu cor. Què passa? Estava a punt de ficar-me al llit i sento que em piquen a sota mateix dels peus amb el mànec de l'escombra. Ha vingut l'Homer. Aquell pobre home. M'ha portat 2 ciris, mira. Quina misèria. Oh. Però tu sempre rondines? Ai, a tu qualsevol cosa et fa feliç. 2 ciris. Mira, si a mi em ve un senyor com aquest, que té botiga oberta i em porta 2 ciris pel meu aniversari, els hi parteixo entre cap i coll.
Duros! Duros és el que t'ha de portar i no 2 tristos ciris de misèria. Ja veuràs, jo aprecio les delicadeses. Ai, què has pogut arraconar del que ell t'ha donat en tots aquests anys? M'ho vols dir? Qui el va ajudar a aquella època que tot li anava al revés? Com hi ha món! Aquest home t'hauria de besar els peus. 2 ciris. Mira, és que em puja la sang al cap. I com estan amb la seva dona? Ai, a casa seva és la fi del món. Ai, Refumets, explica. Ahir, perquè sí, per una paraula sense importància, va trencar tota la pisa de la cuina. Oh, Es veu que els fills van haver d'intervenir i tot eren crits. em deixes mortes, que se'n separi d'una vegada. Què vols que hi faci, pobret? És la mare dels seus fills i quan li cau un botó no li cus, una desgràcia. Ai, carat, però bé que se'l veu prou eixerit. No us sembla que passi tant drames a casa seva? La botiga el distreu, els ciris, les estampes... I alguna visita de les monges... Ai, però què dius ara, tu, Júlia? Mira, valdria més que t'anessis a confessar. Per confessions estic, amb les coves de roba que tinc per rentar. El meu home ja m'ho diu. Què, que el tens a casa? És a casa la noia. No m'hi facis pensar, que el dilluns torna i ja tremolo. No saps la sort que tens de no tenir marit. I no es torna manso aquestes temporades que viu amb la filla? Calla, dona, calla. Ara està engelosit del noi perquè no sé qui li ha explicat que quan ell no és a casa el Jaume em porta els talls més fins. En canvi ell i a la noia es veu que els hi porta els talls que no valen res. I no es cansa de viure una temporada a casa de l'un i una temporada a casa de l'altre? El noi li va obligar després de l'última baralla. Va dir: vull que la meva mare pugui estar tranquil·la i ens la partirem amb l'Isabel. La mare va treballar com una negra amb la botiga tota la vida fent bullir cigrons i mongetes i servint anxoves. I ara vull que tingui una mica de pau. Ai, senyor, quan el tinc a casa en diu mal de la noia i quan és a casa de la noia en diu mal de mi. Quin càstig. Si això el distreu i tots el coneixeu, no em facis cas. Ah, no. El saboner. El saboner, la minyona. A aquestes hores esperes la minyona. Ja tinc el sofregit fet i he planxat tot el que havia de planxar. Però encara no estic llesta. I no m'he pogut estar de baixar a fer la xerradeta. I de què parlàveu? Dels fills, Oila, dels fills. Ai, quina sort que tens de poder-los veure. Si jo pogués veure el meu. També parlàvem de l'Homer. Ah, sí, diu que ahir la Homera li va trencar tota la pissa. Es veu que quan s'enfila és una fúria, com si deixessin anar a les hiesnes del parc. A veure si així es decideix a deixar-la. Que el deixo ja el meu home i és el meu càstig. Oh, és molt diferent. Aquesta Bonifàcia... Dispensa'm, Florentina, però l'efecte que tinc em fa dir coses que no voldria. Aquesta Bonifàcia ha tingut la paciència d'un sant. Jo sóc bona persona, però la paciència de la Florentina no l'hauria tingut. Ell de vegades ha insinuat que... Oh, insinuar. Què vol dir insinuar? Els que insinuen és perquè amaguen alguna cosa. Les insinuacions es poden interpretar de moltes maneres. No, esclar. Ha tingut més sort ell amb tu que no pas tu amb ell. 25 anys de fidelitat a un home casat i amb fills. Quina paciència. Però que no veus que ella l'estima. Oh, i a la nostra edat s'estima i no s'estima. Tu hauries pogut trobar un bon partit i ara tindries fills que serien ben teus. Si ja el tenia, el bon partit, que no te'n recordes que ja ens ho va explicar. El va deixar per l'Homer. Un fill de notari. I el senyor Homer hauria hagut d'anar a vendre insinuacions a un altre barri. Mira, quan el veig tan trempat i vermell de cara em fa una malícia que si pogués l'escanyaria. Tu sempre igual. No s'hi pot fer res amb els dintres d'una persona. Si volguessis dir la veritat, i tornaries a dormir amb el senyor Homer. No la mereixis, també. No, si m'agrada. Sé que ho fa perquè em té afecte. I és clar que sí. Si no, callaria i riuria. Ja veuràs. Estàs tu gaire contenta de la teva vida? També sóc de les que tenen pega. Tota la vida escarrassada i ell assegut en una cadira fent d'estàtua. I la Júlia que s'apanyi. Totes tenim la nostra creu. És el que ens agermana. Jo, vido a 20 anys amb un fill de 16 mesos a la falda, 2 anys de casada amb un jugador que quan em va tenir arruïnada es va suïcidar. I aquest fill que em costava sang i aigua, a 20 anys em diu que vol córrer món. I que la va ben deixar.
Fa 20 anys que n'espera notícies. També has passat les teves, pobreta. Però el teu home no et lligava, com el meu, perquè no fugís. Quan era jove feia por. Jo havia de callar per no despertar els pares, que dormien a la cambra del costat, i els fills, que dormien a l'altra banda. Ai, quina cosa, els homes. Ara, Jo vaig a obrir. ara sí que deu ser ella. Aquesta noia, si comença així, només et donarà disgustos. Ai, ja començo a pensar que he fet un disbarat. No hi havia ningú. He vist una ombra que tombava la cantonada molt arrambada a la paret. Ai, mare. Si tornen a trucar quan serem fora, no obris. No. Sents? Sobretot no obris. No, ja saps que van robar a Casa del Riu. Sabeu què? Ara podríem resar un Pare Nostre perquè Déu ens guardi dels lladres. Quines sortides. Apa, vinga, tu també, a veure si farem riure en totes plegades. Oi, jo tinc les meves creences. Ai, jo també, però són de l'altra banda. No obris. Que se'n torni. Em sembla que més paciència de la que tens ja no es pot imaginar. Fa més de 6 hores que l'esperes. I si anessis a mirar? Ja vaig jo, No se'n menjaran pas. Miraré per la reixeta. Vés-hi tu, que ets la més valenta. Ah, potser sou la que sap amagar més la por. Miraré per la reixeta. Ai, hola! Mira, si és la senyora Perpètua! Com hi ha món, el saboner m'ha venut al lladre fang, un sabó que en comptes de netejar embruta i no fa gens de sabonera. Ai, com he vist que hi havia llum i bellugadissa, he mirat amb els gemelos des del balcó i així de simple vista he dit ara és l'hora de plantar una figuereta. Ai, expliqueu-me coses. Ai, bé, després, si feu bondat, us donaré una notícia que totes us caureu d'esquena i us hauran de venir a collir. Oi, digue-la de seguida, quines ganes de fer-nos gruar. Paciència. Tinc un dispenser nou, un jove de 22 anys. Ai, me'l van recomanar els Felipons de Llagostera. No havia vist mai ningú tan distingit en tota la meva vida. I què deu dir? Quan deu veure el senyor Xica com fa gimnàstica a la galeria. No sé pas de què li serveix. Pobre home, té un ventre que sembla una pera. De vegades el veig passar amb el bastó. Trinco. Sembla una mòmia i només té 70 anys. I diu que la gimnàstica el conserva. Tu sí que estàs ben divertida amb els teus dispensers. Així que us heu espantat, Doncs aguanteu-vos que tiro la bomba. Ai, no ens facis volar tanta estona, apa, Clar que boca. jo ja no me'n recordava que tenies una bona notícia. I quina notícia! He tret la rifa! No m'ho crec. Una vegada ja ens vas fer broma per l'estil quan ens vas dir que havies heretat. Noies, aquella vegada era diferent. Totes estàvem ensopides i ho vaig fer per dur una mica d'animació. Com diu l'Homer, a riure, a viure. I sabeu quan he tret? No. 100.000 duros! 100.000! No pot ser. Vols dir que no t'equivoques? No. Aquí teniu el bitllet. I la llista dels números. Apa, a veure si encara el desmentiu. Quina sort, Verge Santa! És veritat. I què en penses fer? Bé, primer de tot cobrar-los, I us demano que feu el favor de no explicar-ho a ningú. No. I et retiraràs, no? No, jo què faria? Sola com una bleda. Necessito animació. Ai, i la minyona, on la tens? No se li ha vist ni l'ombra. Potser no va entendre bé la carta. Em penso que hi deu haver un error de dates. En comptes d'aquest divendres, devia voler dir el que ve. Sí, jo crec que no. Sí, té raó que som divendres, que ja ha vingut el teu Homer, Amb 2 ciris. que se li ha mort algú. És pels canelobres del piano. Un obsequi. A veure què hi dius tu. A veure, si no trobes que és una misèria regalar 2 ciris per un aniversari, i una persona que en ven, i que a més hi deu tenir descompte. S'ha d'agrair la finesa. És el que jo li he dit a la Júlia, que s'ha posat com un dimoni. I què? Què explica de casa seva? Un infern. Es veu que amb la dona es peguen davant dels fills. Oi, aquest home no viurà mentre no se separi d'aquest carrabiner. Es veu que aquesta dona el té atemorit, Però per què ho dius, que és un carrabiner? Ai, no t'ho ha explicat mai la Florentina?
Un dia els vaig veure a missa, a la Mercè. Sí. Ella li passa 2 pams. Era com una geganta amb mantellina. Sí que deuen fer broma. Què vols dir? Que si ella té ganes de troscar-lo, s'hi deu rebaixar. Ai, expliqueu-me, i per què es barallen? Ai, sembla que no siguis de la casa. Fa anys que no parlem d'altra cosa. Ai, és que m'agrada tornar-ho a sentir. Que se'n vagi de casa. Aquest home viu esparverat. Eixerir com un pèsol viu. Què m'ha d'explicar a mi? Tal com us ho dic, per mi que aquest home és un comediant. Júlia, I un comediant molt fi. I si amb tants anys no t'has adonat, No la facis patir més. Pobreta Florentina. però que no veieu que és una pobra desgraciada que malgastar la vida patint pel marit d'una geganta? Ai, que se'n fan de disbarats quan ser jove. Ai, apa, el que hauríem de fer és cantar una cançó. Tu, Júlia. Oh, a aquestes hores de la nit! Ens l'estimem més, la Florentineta. I si cantessis aquella de Dulce más dulce que el mazapán? Em sembla que sento olor de cremat. Ara ho anava a dir. pudor de cremat. Sí. La confitura de tomàquet! Tinc una mena de pressentiment. Vaig a obrir. És ella! Entri, entri! Bé, nosaltres ens retirem, eh? Sí, ja ens ho explicaràs demà. Adéu, preciosa. Adéu. I que descansis, sents? Sí, bona nit. Adéu. Segui, segui. Gràcies, rei. Aquí al sofà? Sí. No, seuré a la butaqueta. Sí. Ah. On ha deixat les maletes? Les maletes? Ah, no, no n'he tingut mai. Tot ho porto aquí, en aquest farcellet. Sí. Ah. I escolti, com és que ha trigat tant? Què li ha passat? Oh, ja veurà. No m'ha passat res. Com que havia de venir a les 3 i és tan tard. Sí, però miri, m'he perdut una mica. I quan em pensava que ja havia arribat, un senyor molt ben vestit m'ha dit que era Sants. M'ha explicat per on havia de passar per anar a Sant Gervasi. I he anat preguntant, i entre tots plegats m'han enviat al parque. Al parque? Sí, m'ha agradat molt. He vist totes les bèsties. Els tigres, els elefants, les cotorres i les mones. Fins ara has estat al parque? No, senyora, m'he passejat per la Rambla. Anava voltant de flors i els senyors em deien coses i jo els donava les gràcies. I un que duia un bastó m'ha dit que em convidava a veure una graciosa. Amb un senyor que no coneixia de res? De seguida m'ha estat conegut. M'ha dit que era ric i que tenia moltes ganes de casar-se. Ai, Verge Santa! Es veu que és molt espantadissa, vostè. Barcelona és molt diferent del poble, ja ho veurà. Suposo que sap l'hora que és. Són les 10. Sí, miri, ja se sap. Sí, sabés l'estona que fa que em passejo per aquests carrers i les vegades que he trucat. Anava voltant la casa i he vist passar entre senyores i cada vegada que corria per poder entrar amb elles ja havia fet tard. I he estat a punt de saltar per la paret del jardí, però no acabava de saber si era el jardí de la casa. Ai, Déu meu. I... ha servit a altres cases? Sí, senyora, a dues. Em penso que ja li ho ha dit el rector a la carta, eh? A la primera casa només m'hi vaig estar 15 dies. Sap per què? No. Perquè el noi de la casa era molt dolent. Ah. Quan ens quedàvem sols, sap què em feia? Ai, no. Em cridava, Serafina! I el primer dia hi vaig córrer de seguida. Em va fer posar dreta
al mig del passadís, dreta com una fusta, El vaig sentir que agafava embrancida i em va crevar una cosa al cul que vaig córrer 5 metres. Sí, i això m'ho va fer tota la santa tarda. I vostè sabia de queixar els pares? Oh, no sabia què dir, ni què fer, perquè encara que només fos un noi de 14 anys, era el fill dels amos i jo només era la minyona de la casa. Hi ha gent que cria els fills d'una mena de manera... A la segona casa, al començar hi vaig estar bé, sí. Però el senyor i la senyora eren vells i no s'avenien. I la senyora, que sempre estava malaltissa i que es passava els matins estirada al llit, tenia por que el seu marit li posés verino al remei. I em deia que havia de vigilar molt, que només volia que fos jo que li posés les gotes i li havia de comptar ram de nassi. I tots dos es van engelodir de mi i tots dos em prenien i un em deia «Oi, que m'estimes més a mi?» i l'altre em deia «Oi, que m'estimes més a mi?» Ai, sí que devia patir vostè. Sí, i quan em vaig començar a acostumar a la casa em vaig trobar malament. I al cap d'uns quants dies vaig rumiar que potser em posaven alguna medicina als remeis. I em va venir tanta por que a les nits no dormia. I quan passava el plomero al matí semblava que volés. Ai, mare meva, quines desgràcies que es veuen anant pel món. Sí. Què és aquest soroll? Ai, no s'espanti. És la meva amiga que viu a sobre. Què ets tu, Zoila? Què vols? Tinc una sorpresa! Ai, què dius, una sorpresa? A A veure... veure si t'agradarà. Espera, espera, una miqueta més. I moltes felicitats! Ai, au, ja pot recollir el cistell. Què és? Oh, quina preciositat! Que t'agrada? És preciós! Quina sorpresa! Si fossis aquí et faria 1000 petons. Ai, que bé! És molt maco! Fins demà, Zoila. A veure si acabes la feina i podem passar una estona juntes, eh? Adéu! Fins demà. Ai, quina alegria. És molt maco. Ah, Si la veia el seu promès... què en tens tu de promès? No, ara no. Però n'he tingut 2. El primer es deia Micaló. Ai, Micaló. Sí, Sí. era moreno com un gitano i va morir a l'Àfrica. Oh, Anàvem a passejar per la carretera i un vespre ens vam enfilar vinya amunt i ens vam ficar a la barraqueta de fusta. I em va dir que em tragués el vestit, em va fer estirar a terra, ell es va estirar al meu costat, va encendre un cigarret i m'anava tirant la cendra al malic. Sí. per cremar-la. I quan va haver fumat el cigarret, em va començar a estirar els pèls de sota el braç, amb tanta fúria que saltaven les llàgrimes de dolor. Pobreta, com et dius, que no me'n recordo? Serafina Retalló, per servir Déu i vostè. No hauria pogut pensar mai que coses com aquestes... Poguessin passar, oi? Sí. Doncs miri, al cap d'uns quants mesos vaig haver d'anar-me'n del poble, tot i que el ventre no se'n veia gens, perquè la mama cada dematí me'l faixava ben estret. Vaig anar a casa d'una tia que viu 3 hores lluny, I allà vaig tenir una nena. Així que va respirar, es va morir perquè no tenia ossos. I quan el Micaló ja era a l'Àfrica, em va començar a venir darrere el fill del senyor Vidal, el farmacèutic. Així com el Micaló era moreno, aquest era ros com un fil d'or. I em feia unes coses més boniques. Abans de sortir el sol, se'm ficava al llit. Es posava l'americana després i fugia corrent. I jo el mirava des de la finestra i li tirava petons. I també és mort? Un estiu no va tornar perquè em va dir que s'havia promès a Barcelona. I si m'agrada d'haver vingut a Barcelona és perquè penso que potser el trobaré i li podré estirar el ble de cabells que sempre li queia sobre el front i que era una cosa que a ell li agradava molt que li fes. Vine, vine. Per la feina em sembla que li agradaré. Soc molt neta i només menjo miques. I de malalta no ho estic mai.
Tot el que em passa és que a l'hivern, si no m'abrigo bé, m'encostipo. I no és culpa meva si sóc una mica papissota. Se'm quedarà? Ja veurem, ja veurem. Estic esperant la primavera amb candeletes. Aquests arbres sense fulles, els rosers només amb les espines i aquesta humitat. Ai, quina tristesa. Quan vindrà el bon temps, li posaré un jardí que s'enllaparà els dits. Abans de dormir-me hi penso. A la panera del mig li plantaré clavinells i als jardinells els hi ompliré d'aquella llavor que fa les floretes blanques que semblen núvols. A la panera del mig, cada any hi planto geranis vermells. Una rodona de geranis vermells, voltats d'una cinta de geranis blancs. Però Santa Cristiana, que no veu que els clavells fan més olor? Plantaré clavells. Al peu del galliner, campanetes i una carabassera. Que no li agrada una bona sopa de carabassa? Sí, però... Veig que no té cap cirerer, En plantarem un al capdavall de tot. Mira, ja ens vagarà de pensar-hi. Com tens les cortines? Les estic acabant, però els punts em surten molt grossos. Quan em despertaré i veuré totes aquestes floretes, estic bé en aquesta casa. Tot m'agrada, sap? Les senyores... Ja se m'ha escavallat, És que tinc una mena de cabells que sempre fugen. Sí, segui, que li s'hi arreglaré. Té uns cabells preciosos. Au, ves. Com es van conèixer? Vivíem els uns al costat dels altres. Eren veïnets? Només ens miràvem i ens tornàvem vermells. Sí que devien fer riure. Un dia ens vam trobar al carrer i em va dir si volia un confit i des d'aleshores, quan ens vèiem, sempre ens parlàvem. Devien ser molt petitets, oi? Em va prometre que m'ensenyaria fotos de quan eren petitets. Un altre dia, Sí, però se'n recordarà? Ja estàs? Sí, ara és més bufona. Agafa les cortines i les penjarem. Vol que li faci una tassa de cafè? Sí, fes-lo una mica fortet, saps? D'aquella manera que a mi m'agrada. Sí, que no sigui aigua bruta, oi? I vaig volant. Ves a fer el cafè, ja obriré jo. Llegeix les esqueles
d'aquest tros de diari. És un diari vell de 4 dies. M'he quedat sense respirar. Ho he tingut de llegir 2 o 3 vegades. I tu sembles una morta. Més morta que l'altra. Déu meu! Déu meu! Ara comprenc per què l'Homer fa tants dies que no ha vingut. Devia estar malalta. Ja em perdonaràs, però aquest senyor és una mica massa fresc. Quan no pot venir, et deixa penjada. No. Com si costés gaire d'enviar uns mots. Ja vam quedar així una vegada, per no comprometre's. Si escriure donant una excusa o explicant per què no pot venir li sembla que l'ha de comprometre, es veu que et té molt poca confiança. Què penses fer? Ja veus que vaig vestida? Me n'hi vaig. A casa d'ell? A la botiga. A donar-li el pèsam o a dir-li que en tot i per tot estic al seu costat. No ho facis pas, espera. Abans d'ahir la van enterrar. Aviat el deuràs veure. Vols dir que no seria correcte? No estaria gens bé. Ai, si sabessis. D'una banda, estic com si m'haguessin posat ales al cor i de l'altra banda tinc com un remordiment. Mal fet! Hauries de mirar de dominar-te i pensar només que ara ha arribat un moment que pot ser decisiu per tu. Si és un cavaller, vindrà i et demanarà per casar-vos. Es casa? Tu calla. Deixa el cafè damunt de la taula i porta una tassa per mi. Ai, Zoila, no sé què em passa. De debò que no ho puc entendre, no sé què em passa. La taza! I ara, que no se refredi, El que has de fer, primer de tot, és asserenar-te. Si jo fos de tu, en comptes de beure cafè, em prendria una bona tassa de tila. Sí, ja, però és que em sembla que més aviat necessito una tassa de cafè perquè no em sento el cor. Beu-te-la a poc. Em sembla que passa una cosa molt grossa, oi? Que ho sap. S'ha mort la senyora del senyor Homer. Gràcies a Déu! Deu ser la senyora Perpètua. Aprofitaré per anar-me'n. Així que pujaré a dalt, ho diré a la Júlia. Si ho hagués sabut, hauria baixat primer que jo. Sí, esperi. Esperi. Sí. Hi ha un mosso que diu que l'ha de veure. Personal, ha dit que era. I per què no l'has fet passar? O com que ha vist que era un mosso. Que entri? Ves! La senyora Florentina? Jo mateixa. Digui, de què es tracta? Vinc de part del senyor Homer. Soc el mosso, sap? El senyor Homer m'ha dit que li donés això a les mans i que me n'anés de seguida. Segui, només un momentet. Sí, segui. Deu estar cansat, Oh, una mica. La botiga dona molta feina i com que es ven tant... És una bona època? Oh, sí senyora, ja ho pot ben dir. És la millor època de l'any. És l'època que mor més gent. Prendrà alguna coseta? No, gràcies. No voldria molestar. Oh, no és cap molèstia. Serafina, porta l'ampolla del moscatell, vols? Sí. Porto les copes petites o les grans? I quines preguntes? Les grans, filla meva, les grans. 2. Jo l'acompanyaré. Pobre senyor Homer. Ja pot dir-ho. Quina gran desgràcia, senyor. Quina gran desgràcia. I de què ha mort? Diuen que de pulmonia. Però per mi, que tenia el cor tarat, pobra senyora Eulàlia. Tens feina a la cuina. Miri, pregui això. Això l'animarà. Gràcies. A vostè l'havia conegut. Una vegada em sembla que vaig venir, però fa tants anys. Vol dir? Juraria que sí. Al tombar al carrer, així que he vist aquell eucalipto, el de la casa del costat m'he dit, això ho coneixes? Em sembla que hi vaig dur diners. Vostè també deu haver tingut un disgust si fa tants anys que és a casa. Miri, 20 anys, més de 20 anys. I per mi, que la pobra senyora Eulàlia ha mort d'un disgust. El noi... Que no els fa bondat? Bondat, diu. Quin pinta. La seva mare dissimulant. I apa, aquí tens diners i que no ho sàpiga el pare. Fa més d'un mes va perdre el joc
I sembla que es tractava de moltes pessetes. Va perdre diners al joc el fill del senyor Homer? Tants que la senyora Eulàlia no va poder tapar el forat. El senyor Homer va dir que ell no tapava deutes de joc. I el noi va estar a punt d'entrar a la presó. I el senyor Homer va pagar? Què volia que fes a l'últim? I la pobra senyora Eulàlia, Déu l'hagi perdonat. Miri, tota la vida ha estat una màrtir. Perquè entre nosaltres, el senyor Homer és un peix d'aquells que porten l'oli. No m'ho puc creure. Té una cara pels clients i quan tanca la botiga se'n posa una altra. Té uns ullets. Per mi sap que fer concert i cames en l'aire. Ai, me'n vigili. Si no s'aixuga bé a la faldilla li quedaran taques. No, ja està. No és res. I digui, la senyora Eulàlia és com ell? Oh, una santa del cel. Una bona dona que anava pel món, amb un lliri a la mà, amb un no per ningú i sempre disposada a sacrificar-ho tot. Deu tenir el consol de la filla. La filla? No la voldria jo pas perquè fos meva i haver-me'n de refiar. Es passa el dia davant del mirall i només pensa en llaços i puntes. Quin moscatell. Cregui'm que m'ha anat de primera amb el fred que duia del carrer. Miri, amb el seu permís. Sí, no el vull entretenir més. I moltes gràcies. Records al senyor Homer. Serà servida. Passi-ho bé. Passi-ho bé. Ja puc treure l'ampolla i les copes? Sí. I des del capell, amb compte, que no es faci malbé. Sí. Què li passa? Res, no res. No cal que dissimuli, que a mi no em pot enganyar. Creu-ho, fes el que t'he dit. Com vostè vulgui, jo sap... Em sap greu que estigui trista. Ai, quina alegria, filla meva! Hem de fer una festassa que s'ho ha d'endur tot. Jo pago. Com que no vam celebrar que tragués la rifa, ara ho celebrarem tot junt. Potser que no exageressis. A veure si et posaràs d'alto ara. Mira, de moment, vés a comprar els dolços. Apa, aquí tens els diners, Vinga, vés a Cal Ramonet i porta 1,5 quilos de dolços, d'aquells que tenen amagats. I tens prou moscatell? Sí, en tinc un parell d'ampolles, però em sembla que us heu tornat boges. Mira, noia, hem de celebrar la mort de la geganta i els meus 100.000 duros. Però si ja fa més de 3 mesos que els vas guanyar. 2 pardals d'un tret, de primera. Vaig a comprar els dolços. Oh, ja hauries d'haver tornat. Apa, corre. I sobretot digues que són per la senyora Perpètua. Com que sóc una bona clienta, els dius que t'ho posin barrejadets, saps? I fixa't que et facin bé el pes. És una bona casa, però si et poden estafar una mica i no t'entretinguis, que tenim ganes d'endolcir-nos els dintres. Em fa riure més, vostè. Ai, ja t'apanyaria jo si et tingués a casa. Què vol dir amb aquestes amenaces? Sàpiga que la senyora Florentina no té res a dir de mi. No et revenxilis i cuita. Vaig a buscar el vi. Trobaràs les ampolles a l'armariet. N'hi ha una d'encetada. Deixa-la. Porta la que està per destapar. Ai, d'això se'n diu una senyora. Escolta, Florentina, tinc una alegria que no cabo a la pell. I com te'ls has arreglat, els diners? Ja ho sabeu, que jo sóc una dona que es va quedar viuda als 38 anys, no com la Zoila, que va tenir desgràcia amb el seu marit, no com la Júlia, que ha hagut de mantenir el seu home, no com tu, que has tingut una vida sense moral. Jo, amb el meu home, havia estat molt feliç. Com que ell era un tros de borrego i jo era una bona dona, a casa, mentre ell va viure, tot va ser alegria. Ai, només ens hagués faltat tenir fills,
però conformem-nos amb la voluntat del nostre senyor. Bé, que noies, el que us volia dir és que a 38 anys em vaig haver d'espavilar i que ser el dimoni un geu, res de moneda, poc valors, terra i finques. Encara que et donin un tant per cent baix, a la llarga hi guanyes perquè el terreny puja cada dia. Així doncs, he deixat 1.000 duros al banc i els altres 90.000 durets. Ja tinc emparaulada una casa de 3 pisos al carrer de la Princesa. Una ganga. A més, se la venen per un deute de joc i me la donen per la meitat del cabal. I després compraré un magatzem prop del Born i una casa de banys. Déu meu, ets milionària! Bé, m'he sabut espavilar i Déu faci més que nosaltres. Ai, trobo que aquesta noia triga molt, no?, per anar d'aquí a la cantonada. És molt badoca. De vegades per anar fins al carrer de Sant Felip m'està 2 hores, però és una bona nena. I he estat de sort. Diu unes coses quan parla del Micaló. Em fa riure tant. El que se li va morir a l'Àfrica. Ai, sort em va tenir, perquè pel que m'has explicat valia més que li matessin. Però haurien acabat casant-se i bona nit. Ai, si jo tingués el fill amb mi, no voldria pas la Serafina a la vora. Ai, no entenc per què. Sí que ho entens, ho entens. I la Júlia? Que no ens en recordem de la Júlia? Ai, aquesta setmana és la setmana del marit. Prou que ho sé. Sembla que tingui 2 gats rabiosos al pis de dalt. Comencen a cridar a les 8 del matí i de vegades no paren fins a ben sopar. L'hauríem d'avisar. A veure si podrà venir. Avisa-la tu, Zoila. Ara vinc. Aquesta desgraciada de la Zoila encara es pensa que rebrà carta del fill. Fa temps que no me'n parla, però quan li agafen les manies es veu que el cor li bat cada vegada que truca una clienta perquè es pensa que és el carter. Ai, vols dir que és viu? Escolta, se'n va anar 20 anys i n'han passat 28. Per mi una serboa se'l va menjar. Oi, que va anar a l'Amazones? Sempre parlava de les pompes. Oi, sí que noia. La senyora Filomena m'ha donat molts records per vostè i m'ha dit que li donés aquestes pastilletes per la tos, que quan se les hagi menjat li torni la capseta, perquè el seu nen en fa col·lecció. I el canvi, nena? Sí. Molt bé. Bé, i no t'ha parlat de res més? Sí, diu que el braç de gitano que li farà demà, si el lliga de les puntes, semblarà la corona de Sant Cristòfol. Desvergonyida. Porta les copes de cristall. Vinga. Oh, quina festa! De primera classe! Ai, trobo que estàs més aviat ensopida. Bé, què vols que et digui? Aquesta notícia m'ha afectat. Si hem de plorar perquè s'ha mort una geganta, no, estic segura que si aquesta senyora Homera hagués viscut a casa d'aquells amos meus, l'haurien enverinada de seguida. Ai, ara et vindrà la pau. Ja ho veuràs. En fi, mira, noia, jo no sé dissimular. Pensa-t'hi molt abans no facis un cop de cap. Jo no dono consells, però puc donar el meu parer. No et casis. I si la senyora Florentina es vol casar? En tens notícies? M'ha dit que... M'ha fet arribar unes paraules. Vindrà divendres. Tindré la casa com una patena i em posaré el davantal de puntes per anar a obrir. Ja seria una broma ja que us caséssiu. No sé per què diu aquestes coses. Vostè tot la fa riure, no? Encara no has trobat el nebot del senyor Vidal? No és el nebot, sinó que és el fill. I si hagués trobat, només ho explicaria a la senyora Florentina. Mira-la. Si després ella li vol explicar les meves coses a vostè, ella mana. Sí. Mira-la com s'explica, Oh, quina notícia! Oi, nena, on vas amb aquest ull de vellut? Oh, ja us explicaré. Primer parlem de tu. A vegades tenia una por que et morissis tu primer i veus, ja la tens morta. És el teu premi. Te'l va prendre, se l'ha hagut de partir i te l'ha hagut de deixar. Ai, però si em vols creure a mi, no t'hi casis, no facis aquest disbarat de cap de les maneres. Acabar la vida amb un home al llit que ronca, gira, pren la roba i al dematí fuma. Ai, jo també li desaconsello. Sí, però podrien anar a passejar per la Rambla, de bracet, i anar a prendre una xicreta de xocolata ben juntet, a Can Cullereta. Potser la portaria a menjar xocolata amb vidres. El que passa és que vostè no sap tractar el seu home. A veure, al marit se li han de tenir molts miraments. Calla, calla, que no saps que t'empatolles. Oh, que el tractava malament quan festejaven.
Contesti, a veure. Ja ens havíem arribat a estimar ja. Tot va començar a anar malament quan va néixer la nena i ell va perdre la feina. Quines coses, la vida. I les paraules. Això d'enraonar no s'acaba mai. Trobo que estem molt tristes per una festa. Ai, va, vinga, explica'ns com ha estat això de l'ull. Home, tot ha vingut perquè jo defensava el Jaume. És més guapo. Quan l'has vist? Bueno, a vegades el veig quan porta la carn a la senyora Júlia. Ai, però si me la porta a les 5 del matí quan surt de l'escorxador. Esclar, però de vegades sento soroll, com si fossin els lladres. I surto a mirar i miro per la reixeta a veure què passa. I molt sovint el veig. I sé que és el fill de la senyoreta, Júlia, per la brusa blanca tacada de sang. I xiula. Au, calla, calla. Veureu, que jo feia el cafè. El Jaume truca, l'obro, em mira i em diu, bon dia. Em diu, tingui mare. I em dona un pacatàs que feia caure d'esquena. De carn pispada, oi? Ai, a veure si calles. I em diu, que dorm el pare? I jo, sí. I ell, veu, aquesta carn és per vostès dos, estofat. I aquesta altra és perquè se la mengi vostè quan estigui sola. Filet. I després, bon dia. I jo, bon dia. L'acompanyo a la porta, l'obro, la tanco i se n'ha anat. I per què ho explica d'aquesta manera? Com vols dir? Tan a poc, sembla que s'hi arrepengi. Ai, calla! Torno al menjador i em fico a la cuina. Res. Surto de la cuina amb la cafetera fumejant i me'l trobo pal plantat al davant i em diu amb una veu fosca, us he sentit. I jo, què vols dir? I ell, no facis el desentès. I jo, no t'entenc. S'acosta, desfà el paquet, agafa el tall de filet i me'l planta davant del nas i diu, talla 2 talls i com-me'ls de seguida. Em quedo glaçada i aviat em puja la sang a dalt de tot. Si el Jaume em vol fer un obsequi, s'ha de respectar la seva voluntat. Molt ben dit. Anava dient, a coure. No, deia jo cada vegada, i hem passat 5 minuts així. Es treu el cinturó. Si no em cous 2 talls de filet, et desfaré l'esquena. I jo, no, alça el braç. Jo l'embesteixo, crida, cau enrere, m'arrossega en la seva caiguda. Resultat, l'ull contra el cartell del tamboret i al cap d'una estona de vellut. Apa, vinga, va, i si mengéssim una mica, eh? Sí, vaig a buscar les forquilletes. Ui, no cal de moment, començarem amb les mans. A taula, vinga, alegria! Sí. Alegria! A veure si ens animem una mica. Tingui les forquilletes. A mi, una mica de dolç em ve de primera. I que és bo. Ai, senyor. Veieu com es pot estar bé la vida? El gust de la canyella és una cosa que em fa venir unes ganes de desmaiar-me. El meu marit, en Pau descansi, no li hauríeu pogut fer menjar ni mig dolç. Li repugnava el sucre. I el cafè? Oi, sempre sense sucre. Ai, senyor, quina felicitat. Quan penso que per tot consol tinc el senyor Xic amb la seva gimnàstica al dematí. Em sembla que enraones massa i menges poc, Ai, eh? sí. Nosaltres anem fent. A veure. Ai, sí! Destapa l'ampolla, tu mateixa. Us serviré com si estiguéssim a l'hotel, Això. però falten 2 copes. Ai, Florentina, preciosa, passa'm la forquilleta per agafar un borratxo. Ai, a mi els borratxos me'ls empasso sencers. No vols guardar un parell pel teu home? Doncs sí, mira, se'ls menjarà abans de sopar. Ai, sabeu què? veig. El senyor Xic de vegades compra dolços i se'ls menja a la cama. Em venen unes ganes de cantar. Ai, em puja una escalforeta pels dintres. Oi, tens les galtes de color de rosa! Veig que no heu tornat a parlar més del saboner. Ai, el saboner. Però encara no sabeu la història? No, explica. Mira, que ens pensàvem que era un lladre i resulta que era un espí. Treballava per la França
Buscaven un anarquista que havia passat la frontera disfressat de pastor. Ai, i la Serafina, que no se la veu? Està enfeinada amb la cambra. S'està fent unes cortines i les deu estar penjant. Ja ha fet el coure al llit i em pensava que es tornava boja. Visca el saboner! Visca l'anarquista! Visca el senyor Xica! Visca la vida! I visca l'enterrament de la senyora Homera. Ningú no parla d'aquesta gran alegria? Tota la casa, des dels fonaments fins al terrat, tremolen d'alegria. Pels difunts, per la felicitat de la nostra amiga, per tot i per tot. Visca! Molt ben dit. Brindo per la meva amiga Florentina, que tingui molts anys de vida i amb ella totes nosaltres. Brindo per totes nosaltres i, si pot ser, perquè només la mort ens separi. O perquè no ens morim mai. Això. Visca l'alegria! Visca! Ay, son las mujeres de Babilonia, las más ardientes que el amor crea. Ahí va, ahí va, ay, Babilonio, que marea. Ai, filla meva, ets un encant. T'hauries pogut guanyar la vida. I amb aquests moviments tan suaus. Ai, m'hauria agradat molt ser cantant. A mi el que m'agrada més són, com tu dius, els moviments. Bé, jo ja he fet el meu número, ara li toca un altre. Potser la Serafina ja triga massa, Serafina? Serafina? Apa, que t'esperem. Què fas? Que no t'agraden els dolços. Què feies? A la meva cambra és com si estigués dintre un niu de gafarrons. Tot en blanc, tot tan net. Les flors de la roba. Rezava. Vine a menjar, vine, vine. És molt bo. T'agrada? I aquestes cireretes tan vermellones. I després veus un borratxo. Són flonjos i sucosos. El que li agradarà més és aquest de nata. Mira, mira, ple de nata que sembla que vessi. Que no t'agraden? Quina cosa més estranya. Per què ho farà, això? Ai, que no t'agraden, contesta, què et passa? Però què et passa? Em penso que estic una mica embarassada.
què dius? Que la Florentina ha sortit? Sí, A aquestes senyora. hores? Sí, ha anat a comprar flors. Ah, que és avui la visita del senyor Homer? Sí, senyora. Ai, com està la senyora Florentina. Si la veia. Ha fet totes les lliçons al dematí i ara ja està lliure. Que el coneix vostè, el senyor Homer? Ai, més m'estimaria no conèixer-lo. A veure què passarà, a veure. Sí, jo més m'estimaria que no es casessin. Estem tan bé. Però si ella ha de ser feliç així, paciència. Digues? Senyora Perpètua, Sí, digues, digues. quina sort que he tingut d'estar en aquesta casa. És la sort més sort de totes les sorts. I tu què? Jo? Sí, tu, vaja, vull dir, com et trobes? Vull dir, si tot va endavant? Em penso que ja es belluga. Ui, tan aviat! Es veu que ja té ganes de veure el sol. Ai, quin cap de pardals que estàs feta! Si aquesta vegada surt bé, tindré una companyia per sempre. I què en fareu? No l'entenc. Vull dir que on el portaràs? On el portaré? Al lloc? Li comprarem un braçolet i el tindrem aquí. Ha dit la senyora Florentina que com que naixerà pel temps dels mosquits, haurà de comprar una mosquitera blava. Ai, què dirà el veïnat i el senyor rector quan se sabrà? Ai, si això t'hagués passat a casa meva, t'hauria enviat al poble més de pressa que corrents. Però, com va anar tot plegat? Explica'm, qui és el pare de la criatura? Vostè és molt xafardera, eh? I si no li vull explicar? Apa, explica'm. Vale. El vaig conèixer a la plaça de Catalunya, saps? Em passejava sota les palmeres i sento que em diuen «Quina merenga!» Em giro i veig 3 soldats que feien broma. I un altre em diu «Caça la viva!» I l'altre afegeix «Sembla que vingui de fora». I es van posar a riure i jo també. I es van acostar i em van dir que era molt bufona, però que anava una mica escabellada. I el que em va dir que anava una mica escabellada era el que m'havia dit que semblava una merenga. I duia una floreta a la mà per jugar i me la va posar als cabells. I el sol li tocava la cara i li feia tancar els ulls. I cada vegada que obria i tancava els ulls, miri, unes pestanyes com fulles de palmera. I què més va passar? L'altre diumenge ja m'esperava. I el diumenge que feia 3 vam anar a la rebassada. Ja ho veig. I allí va començar la broma. La broma? Les llàgrimes. Em va dir que l'embarcaven cap a l'Àfrica i que allà el matarien damunt de la sorra i que no ens podrien veure mai més. I com va dir que si el mataven, mentre es moriria pensaria en mi, perquè sóc com una merenga. I et va agafar per la tristesa, ja ho veig. No em va agafar per enlloc. Li vaig fer 2 petonets i feia un vent que semblava que ens volgués arrencar els cabells i les faldilles. I era com si s'acabés el món. I estàvem abraçats com 2 pedres perquè el vent no se'ns emportés. I era tan dolç. Si et deia merenga... Quina diferència als altres 2. Aquest semblava que patís. Se'l veia més desesperat, pobrissó. És que quan hi penso em ve com una cosa aquí. I quan l'has de tenir? Per Sant Joan. Ni massa fred ni massa calor. Ai, he passat un moment. Potser que et traguessis el barret, no? Sí, deixa això allà, reina. Vol que li faci una tasseta de tila? Potser sí. Se'm veu molt nerviosa. Els ulls et ballen. Ai, Déu meu, mira. Mira la mà. Sembla una zoila. Corro a fer-te la tila. A veure, assossega't, perquè si no les coses surten a l'inrevés. A veure, què pot passar? Que et digui per casar-vos? A tu t'agradaria, ja ho veig. Però si no t'ho diu, creu-me, si no t'ho diu, a veure, jo que tinc experiència et dic que serà la teva sort. Tot el que us ha lligat fins ara us podria deslligar. En fi, que no m'hi vull ficar, però et dono el meu parer i ben honestament. El que em passa és molt diferent del que tu et penses. No ho puc explicar, però
Però aquesta entrevista em fa molta por. Tinc por, res més. No penso, no faig cap projecte, tinc por. Ai, si jo estigués al teu lloc, ja fa anys que l'hauria engegat a pastar fang. Tu tens el teu punt de vista. Cadascú té el seu punt de vista. Si sabessis com havia somiat tota la vida d'ésser les altres, tenir casa amb fills... Per l'Homer vaig dir que no a un pretendent i potser hauríem estat feliços. Quan vaig tornar del poble, un cop la meva mare enterrada, vaig trobar l'Homer casat. Em va explicar que li havia obligat la família, que sense mi seria desgraciat sempre. Històries de mal pagador. Em penso que una mica bé em deu haver estimat. Tota la vida ens hem vist. Mira, ja has deixat els millors anys. I aquests ja són ben perduts. Aquests no te'ls tornarà ningú. La Tila. Beguis a la cadentona i abans no arribi el seu promet, eh? A poc. Em sembla que aquesta tila m'anirà molt bé. Esclar, dona. El que has de fer és no pensar en res més. Avui vindrà com ha vingut tantes altres vegades. I el que hagi de passar anirà passant sobre el terreny. Perds el temps pensant-hi. Donar consells està bé, però els dintres són els dintres i ningú no els arregla. Mira, ja hi vaig jo, que és la Júlia. Júlia. Ai, passa, filla, passa. Entro i surto, eh? Mira, té! Què és això? Un bocí de la pedra del Sant Sepulcre. Ai, No m'ho hauria cregut mai de tu. ai, Júlia, em pensava que eres més intel·ligent. Oh, què penses que hi crec? Però és una d'aquelles coses que si no fa cap mal, tampoc fa cap bé. I voldria tant que la nostra Florentina fos feliç, pobreta. Si la poguéssim casar, quina alegria que tindríem, eh? Ai. I n'he parlat amb el meu home i saps què m'ha dit? D'aquestes coses parles amb el teu home? No me n'he pogut estar. Diu que desitja que tot et surti com tu vulguis. Es veu que et té molt afecte. Però si amb prou feines ens hem creuat mai dues paraules. Per apreciar una persona no es necessiten paraules. Tothom s'adona que la Florentina és molt bona. Sí que és bona, sí, però de vegades també té el seu geni. Calla, ximpleta. Vostè es pren molta confiança, no? Ai, la que te'n prens ets tu. Ah, A veure si a l'últim no podré enraonar, també. que no tens res a fer a la cuina. Sí, he de fer dissabte algun dia d'aquest. I no podries fer-ho ara. Clar. Avui estem massa neguitoses i potser trencaria algun plat. Ella també està trasbalsada, eh? No, jo voldria que el senyor Homer hagués vingut i que ja se n'hagués anat. I ara què deu ser? L'Homer. Ai. No faig pas nosa. Ai, ens feies falta. Sí, vine. Totes estem no sé com. Jo també estic tota alterada. Sí. Si no hagués baixat, potser m'hauria agafat alguna cosa. No puc fer ni un punt. M'assec, al cap d'un moment m'aixeco. Penso que necessito les tisores i agafo les alicates o el rodet de filferro. Tinc el cap a 3 passes, no ho entenc. Doncs mirin, jo estic ben tranquil·la. Sembla que un home els faci por. Em sembla que entre totes plegades s'hi encaparren massa amb el senyor Homer. Oh, jo no m'encaparro gens i tu sembla que hi penses massa. Mireu quina cosa més estranya. Avui he rebut aquesta carta que no sé de qui és. A veure si a l'últim... Del teu fill. No us diu que no sap de qui és? Quin misteri! Només ens faltava aquesta, Entre aquesta carta i tu, Potser és el seu fill i no se'n recorda. Seria massa gros! Ai, tant. A l'últim... Noies, a l'últim us demanaré que em deixeu sola. No us ofengueu, eh? No. Però voldria estar una estona ben quieta. Sí. Val més que ens n'anem. i pobríssó, no l'estem marejant. Oh, i tant. Mira, adéu, filla meva, Jo resaré tota l'estona per tu. Sort. Florentina, no podré donar ni un punt mentre no sàpiga què ha passat. Deixa aquestes flors amb aigua.
Són molt cares? Ja veuràs, estem a l'hivern. Que li agraden les vares de jatè? Si li agraden, li plantaré dues a la banda del sol. Miri, que li ha sortit un ble. Que estic bé, jo? Sí, molt neta. Veu, m'he canviat de dalt a baix. I olori. Agua de Colonia Flores del Campo. I el davantal me'l vaig planxar ahir quan la nit, quan vostè ja hi dormia. Vaig com una patena. El que no m'agrada és que vostè vagi amb aquest vestit tan trist. No vaig a cap festa? Qui sap? I vostè no ha de fer joc amb ell. A vostè té el cor entre trist i alegre, em penso. Si vols que et digui la veritat. No està gens contenta, oi? És el que passa a les persones que tenen anys. Quan haurien d'estar contentes, no ho estan. I quan haurien d'estar tristes, estan contentes. I sap per què? L'alegria les fa plorar perquè les posa tendres per dintre. I la tristesa les fa riure per fer veure que no s'adonen de res. Les persones que ja tenen anys... Són més maques que la punyeta. Però d'on treus aquestes paraules? S'ha de renegar de tant en tant. Tothom renega, de salat o d'amagat. I si vol, li puc explicar un rosari de renecs. En sé de tota mena. I al nen els ensenyaràs? Això sí que no, senyora. Prou que has d'haurà aprendre, si Déu vol. Trobo que ja hauria de ser aquí. Sí, com més trigui, més li anirà fent efecte a la tila. Si triga massa, potser me n'hauré de prendre una altra. I a l'últim, així que el veurà, es quedarà dormida com una foca. Encara em faria riure. Per què no seiem una estona, I fem brometa? L'altre dia vaig veure al carrer de... Ara, Ara? vés. Florentina. Homer, què esperes? Em pensava... Vés, que tens feina. Florentina. Seu. T'has aprimat, oi? Tot em balla. Vols beure una copa de conyac? Sí, filla, sí. Té, no et faci mania. És la meva copa. Quines sortides que tens. Moltes gràcies. Vols menjar alguna cosa? No, gràcies. Vols treure't les sabates? Vols que et dugui la bata? Les sabatilles són al lloc de sempre. No, gràcies. No vols res? Ja saps que et puc fer... Gràcies. Gràcies. Què et passa? Una mica més de conyac. Ai. He fet dur aquesta ampolla per quan vinguessis. Florentina. Beu. Una mica més. Vols una copa més grossa? No, gràcies, no. Més val beure a miques. Beu, beu. No et vaig enviar un mot després de la desgràcia perquè pensava que, a més, vaig trigar molt a saber-ho. I ho vaig saber per casualitat. Vas fer santament. T'hauria hagut de dir alguna cosa més aviat, oi? Però el trasbals, la malaltia llarga... No pots imaginar
Com he estat tots aquests mesos. Trist? Desesperat, Florentina. Desesperat. Però ara ja estàs més normal, em sembla. Si sabessis, a la vigília de morir, entro a la seva cambra, m'assec prop del llit, respirava molt fatigosament. Es veu que ja tenia la mort a dintre, saps? I em va dir, hauràs de cremar molts ciris per mi, Homer. Hauràs de fer dir moltes misses per la meva ànima, Homer. Hauràs de portar moltes flors a la meva tomba, Homer. Per què? Li vaig preguntar. Perquè la meva ànima pugui viure en pau i no tingui remordiments de l'infern que t'he fet passar en vida, Homer. Mira, en aquell moment, Florentina, si vols que et sigui franc, vaig veure tota la nostra vida, la de nosaltres tres, vull dir, Em va passar per davant dels ulls com un llampec. I vaig pensar que ben mirat havia de perdonar-la i que tu i jo potser ens n'hauríem pogut estar. Vols més conyac? La cadena que lliga aquests anys es va fent feixuga quan vaig veure la mort a tocar. La mort. La veritat que Déu ens dona, pobres pecadors que som, la nostra joventut feta de sang i de passions, tot perd color davant de la santa mort. Em mirava amb els ulls oberts i la seva mirada m'anava penetrant endins com una metzina. He volgut deixar passar temps, oblidar una mica per a no cansar-te amb detalls. Encara estic impressionat. Ho comprenc. Si sabessis com ho comprenc. Jo també, quan vaig saber-ho, vaig tenir com la intuïció que tot havia canviat. Només nosaltres no hem canviat. Tu i jo, ferms, com els rocs de vora el mar. Les onades van i venen, i nosaltres aquí. La llum del sol i la claror de la lluna, tot se'n va i tot torna. Florentina. Ja saps que t'acompanyo en el sentiment. Em pensava que un dia... Jo em pensava que un dia... Que tu i jo podríem arribar a ser lliures. I si aquest dia hagués vingut? I si fóssim lliures? Ho serem mai. Jo sí. Tu sí? Tu no? També. Ah, veu. Em va venint com una escalforeta. Què et passa? Què tens? És que tinc unes ganes de viure. De viure. Calma't, calma't. Ja et passarà. Veus, un canvi de vida. Si jo pogués canviar de vida, trobar una casa acollidora, trobar un afecte veritable, una mena de port on poder reposar de la mar esvalotada, tenir un jardí amb flors i poder-hi prendre la fresca a l'estiu i veure com cauen les fulles rovellades a la tardor. Un jardí amb roses, moltes roses, i a l'hivern balcons tancats, escalforeta a dintre, poder veure una copeta amb una companyia amable. Ai, aquest somni, la mort, que se m'ha ficat a dintre i me'l va esmicolant. Vols dir? Què? Jo també fa anys que espero, i no sé ben bé què. Que Déu em perdoni per haver esperat alguna cosa. He esperat sense saber què esperava, i tota l'espera s'ha anat fent fidelitat, pura, a través dels anys. El veus, el jardí amb flors? Amb lliris, amb violetes, amb pensaments grocs i morats? I caminets amb ombra per passejar-hi amb calma a les tardes. I no és cap somni, no és cap impossible. Ara és l'hivern. Al jardí, quan vindrà la primavera, hi haurà flors. I quan farà sol, hi haurà ombra. El jardí espera algú, voltat de parets velles, altes, perquè ningú no tingui enveja del benestar que hi haurà dins. Dispensa, vols més conyac? Sí. Gràcies. Déu meu. Déu meu, si haguessis vist aquells ulls, eren com uns ulls sense cara, i deien,
t'he fet patir, he estat dolenta, a vegades t'he tractat malament, t'he fet la vida difícil, però he estat la teva dona i ja som vells. N'hi ha un que s'ha fet molt vell, i més vell per dintre que per fora. Quan penso que continuen els meus fills, quan penses que les teves accions, siguin les que siguin, les jutjaran els fills, les flors que vam tenir de la nostra sang amagada, que haurien pogut ser teus i meus si el destí no s'hi hagués ficat pel mig. El jardí de què parlaves és l'hivern. Fa molts anys, un home jove va prometre a una noia que se l'estimaria sempre, però a ell el temps el va disfressar de vell i no sap per quin camí anar-se'n. Hi ha jardins amb camins que no porten enlloc. Vols més conyac? Una mica, gràcies, sí. Tu i jo sempre hem estat uns bons amics. Veig els teus fills bons com un pa de sucre, jutjant la vida de la senyora Florentina, professora de piano, en una casa de Sant Gervasi. Els teus fills, que només viuen pel seu pare, que ja és lliure com les orenetes. Com les orenetes? Lliure d'entrar i sortir d'aquesta casa. Et trobo com si no et fessis càrrec Oh, i tant que em faig càrrec de tot. Per alguna cosa sóc vella. Els ulls d'una persona que mor poden omplir el món. I de què va morir, si es pot saber? Del pit. Una pulmonia, sí. Com s'ofegava, abans de morir. Com la meva mare. Jo també he vist morir. La meva mare va morir sense haver pogut veure la felicitat de la seva filla. No tothom pot morir havent pogut veure realitzades les seves il·lusions. I els teus fills com s'ho han pres? Ai, pobrissons. Semblava que els tornés a veure quan eren petits, desemparats d'una banda a l'altra del pis sense saber què fer ni què dir, com si quedar-se sense mare fos el començament de la seva mort. La teva filla festeja? Què deies? Crec que la teva filla festeja. Amb un noi, sí, semblen dos colomins. Sí. Hauria d'anar-me'n, m'han de portar unes comandes i he de firmar uns albarans. Es diu Gertrudis, oi? Sí, és un nom com qualsevol altre. A mi m'hauria agradat més que s'hagués dit Isabel, ja ho saps. Però va guanyar la família de la meva dona, que en pau descansi. I el noi té promesa? Pobret, quan veu una noia baixa els ulls. Un model, un veritable model. I tu sempre a la botiga. Quin remei em toca, Per la vida es perd la vida. En fi, ja t'he vist què és el que volia i ja tornaré, Si sabessis la feina que tinc aquests dies, no sé pas com sortir-me'n. Estic colgat. Bé, me'n vaig. Ja tornaré, Tornaré aviat. Com vulguis. Sempre t'obriré la porta. És com si fossis a casa teva. Adéu. Sobretot no hi pensis tant. A viure, tant com puguis, sents? Em faràs cas? Confia en mi. Adéu. Adéu. Es casa? Perdó? He vist morir un home davant els meus ulls. Està tota blanca. Veure els morts de preu fa perdre el color. I per aquest senyor que sembla un ànec tan soroll. Vés a buscar la senyora Perpètua. Sí, de seguida. Zoila? Zoila? Escolta, avisa la Júlia. Baixeu. Que vetlles el mort. Què és tot això? Què t'ha dit? Suposo que ha vingut. Una mica de calma i us ho explicaré tot. Sembla que siguem al teatre. Què ha passat? Tu Et espera. cases o no et cases? De moment necessito paper i ploma. Ah.
Veieu? Mireu-me. Soc la mateixa o soc una altra? Tinc el nas que tenia? Les galtes que tenia? Els mateixos peus que sempre m'han servit per caminar? Les mateixes mans? Menys bufones? Home, esclar, ja se sap. Pobra Florentina. No em diguis pobra Florentina, que no sóc pobra. Deu ser la senyora Perpètua, amb la Serafina. Vols anar a obrir tu, Júlia? Sí. Calma't, sents? Pensa que la sang té males bromes. Velles com som, no podem jugar a tenir disgustos. Ai, reina santíssima, quin decorat! Oi, els ciris, que els heu encès a la memòria de la senyora. Mai no havia vist una casa amb el llum encès de dia, com a la missa. Sí. Seieu que us explicaré una història que sabeu, però us l'explicaré de seguida. És la vella història del senyor Homer i de la senyora Florentina. Si hi hagués sang, se'n podria fer un romanço i explicar-la pels mercats. Però no hi ha hagut sang, i sense sang no hi ha romanço. Homer i Florentina eren veïns de petits i es van enamorar. Van quedar que la majoria d'edat es casarien. Homer, quan Florentina va anar al poble a cuidar la seva mare, es va casar. Quan Florentina va tornar a Barcelona després de mesos i mesos sense notícies, va trobar el promès casat. Potser van passar 3 anys i una tarda de març i de pols. El va veure en un carrer d'aquí a la vora. Van caminar una estona junts, ell es va excusar, la família, l'obediència als pares, però que ell estava enamorat de Florentina i que ho estaria sempre. Es van trobar altres vegades, i Homer casat i amb fills. Cada divendres anava a una casa de Sant Gervasi a veure la senyora Florentina i a dir-li que l'estimava. I van passar anys. Va quedar vidu i Florentina s'havia fet il·lusions i Homer va dir-li que les il·lusions només servien pels joves. El poca vergonya. Ja m'ho pensava. Has tingut sort avui. Et felicito. Oh, tant. Vine que et faré un petó. Clar que Ai, sí. Florentina. Us he cridat a totes perquè en aquest moment, en aquesta casa, estem celebrant un enterrament. L'enterrament d'un venedor de ciris i estampes. Res més. I ara, davant de totes, vull escriure uns mots al meu advocat. Benvolgut senyor Trias. Avui l'escric només per demanar-li el favor de reclamar amb tota urgència l'import total del préstec que fa uns 10 anys vaig fer al senyor Homer Sisquelles. Sí que se'ns torna dolenta. Ai, calla. Demà, sens falta, la tiraràs. Sí, vol que la tiri ara mateix? Demà. El cas és tenir-la feta. Clar. Jo, Florentina Mata, domiciliada al carrer de Sant Hermenegildo, número 3, filla de Marta i Andreu, nascuda a la ciutat de Barcelona l'any 1855, anulo pel present document el testament anterior i deixo tot el que tinc i el que pugui tenir a Serafina Ratalló i Boïgues, filla de... Com es diuen els teus pares? Joan i Magdalena. Joan i Magdalena, originària de Vallgorguina. Voleu firmar com a testimonis? No voldria morir aquesta nit sense tenir les coses en ordre. Demà aniré a casa del notari i faré aquest testament com cal. Serafina. Senyora Florentina, no pot ser. No
sabré què fer-ne. Em sembla que somiu. Ja t'ho pots ben creure, que totes ho hem vist. I si no fas bondat, ja has vist com es fa i com es desfà un testament. No faig res, jo. No faig res expressament. Sóc així. No tinc cap culpa si m'estimen. Ai, I ara, a riure. a viure! Alegria! A la salut de totes nosaltres i perquè siguem amigues sempre. Això, vista. Potser és l'Homer. Es deu haver repensat. Vés a obrir tu, que ets més valenta. I si és l'Homer, no obris. Potser d'aquí una temporada el tornaré a rebre per riure. Un altre dia, però avui no. Tornarà i et convencerà. Ai, no. Ho té com un vici. De tota la vida he estat fidel a mi mateixa. Hi ha aquest jove que vol veure la Serafina. Que no ets mort! Qui és? Senyora Florentina, és el Micaló. Ai, ja m'estranyava que poguéssim acabar la festa en pau. Ai, el Micaló, ara què? Què vols? Em van fer presoner. Ja ho sabia. I què? Vinc a patir i molta calor. Tant que t'agradava l'estiu? Vols seure? Voldria parlar amb la Serafina. No sé per què has vingut. Si haguessin dit que havies desaparegut, podies venir. Però quan una persona diuen que és morta, val més que no torni. Però jo no sabia que era mort. Que no t'ho va dir la teva mare. Bé, sí. I doncs bé que ho sabies que eres mort. Voldria parlar amb tu a soles. Sí, tot el que m'hagis de dir, ja m'ho pots ben dir. Aquestes senyores són les meves amigues. Què vols dir? He estat presoner dels moros, em vaig disfressar de moro per poder fugir. He patit set i gana i son, i sempre pensant en tu. La teva mare m'ha dit que ja li agradava per gendre, i tothom em vol, i tothom ho troba bé. Doncs tots plegats heu perdut el temps. No em caso, ni em casaré. Però jo t'estimo, jo... I tornar cap a la vinya? No, senyor. Serafina, no vols dir que el tractes una mica... Em feies massa martiris. I n'estic ben tipa. I ves tant, que ja ens hem vist prou. Te n'empenediràs. Si no em vols perquè estimes aquell farinós del fill del senyor Vidal. Ni el farinós del fill del senyor Vidal, ni tu. I ves tant abans que no em pugi la sang al cap. Aquí som senyores soles i som molt felices. I dels homes ens en ben refumem. Si em puja la sang al cap a mi, potser te n'en recordaràs d'aquesta tarda. Ah, sí? Has fet tard. Havies de dir als moros que et deixessin anar abans. Em vaig escapar. Has badat un any i ara vols arribar aquí i trobar-ho tot fet. Ves-te'n! I vostès no la poden convèncer? Mirin que per mi la Serafina és com l'aire que respiro. La duc molt endintre, saben? Ves-te'n! Sents? No em faràs plorar mai més, no? Tirant-me grapats de terra a l'esquena mentre badava i fent-me la traveta quan passejàvem. Ves-te'n i digues al senyor mestre que t'ensenyi a ser un senyor ben educat. Iapa, prou! Que un home s'hagi de sentir dir aquestes paraules. Hi ha coses que no es diuen, mocosa. Tots els homes sou iguals i tots prometeu coses que després no compliu. Però si jo em vull casar... Eres mort i no havies d'haver tornat. Ai, jo no sabia que era mort. És ben tossut que una mora! Miri, jove, val més que ho deixi estar, ja ho veu, oi, que està perdent el temps. Però és que jo he vingut per casar-m'hi. Però és que ella no es vol casar. És que, a més, he vingut a reparar una falta. Em van dir que havies anat a casa de la teva tia. No se'n recorda ningú. I més m'estimo no en recordar-me'n perquè va ser massa trist. Què li diré a la mare i als de casa? Els hi dius que jo t'he dit que no m'agrades i tots riuran. Que vingui del poble per casar-me amb tu i que em diguis que no em vols? Passi-ho bé. I no tornis! Que aquí és una casa de senyores soles. Casa't amb la Josefina. Ai, no m'agrada. L'acompanyaves a la font.
Ai, no m'agrada. I quan tornàveu de la font vaig veure que rèieu. Però... I si l'ajuda fina no t'agrada i no tens espera, casar-te amb la crisantema. Doncs no m'agrada. Doncs no t'hi casis. Ja hem vist que és ella que no em vol, eh? Jo duia bona intenció, ja ho veuen. Ja me'n vaig. Sí. Adéu. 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 Vols donar-me la mà? La mà, sí. Sempre pensava en tu, saps? De nit i de dia. Massa martiri. Compra't un cendrer. Vols dir que si tornés més És endavant... ben inútil. No m'agraden els homes. Soc propietària i ja està bé. Sí. Adéu. Passiu bé, tinguin. Adéu. Vingui, jove, Adéu. vingui. Vingui, jove, que ja l'acompanyaré. La porta és per allà. Sí. Apa, maco. Ai, pobre noi. A l'últim em feia pena. Perquè no el coneix. Feia pena. A mi no me feia gens. Que no celebrem l'enterrament del senyor Homer. Mira, ja està aquí la Júlia. Pobre noi. Semblava una gallina mullada. Sí, d'aquí 5 minuts semblarà una cadernera. Tot és comèdia. A viure, a riure. Alegria! A la nostra salut. Vinga. Fora d'aquesta. Tot és comèdia. Senyores, senyors, bona nit. No marxin encara perquè d'aquí uns minuts es produirà la inauguració de l'exposició 10 anys de lectures a la fresca a l'Espai Lluís Ribes. Per favor, no marxin, un moment. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Com saben, tots estem celebrant la 10è cicle de lectures a la fresca. 10 anys que han passat molt ràpid, almenys per mi, i que han creat, com es pot veure, un públic fidel pel que estem alegrits. Per celebrar-ho, d'aquí uns minuts tindrem aquí coca i cava. Jo crec que Catalunya és l'únic país que es pot prendre coca davant de les autoritats. Tots a la cadira que han segut s'han trobat amb un vano, el vano característic de cada any, que aquest any ha fet el nostre amic Ignasi Besó,
que forma part de la Junta de l'Associació Amics de Pedra i Sang. Li ha costat molta feina perquè hi ha exactament 65 persones que són les que han col·laborat com actors o actrius, músics, inclús ballarins, amb unes lectures que cada vegada, com he dit moltes vegades, ho són menys i són més teatre. A mi m'agradaria, donat que es donen aquests anys, fer-los veure que si agafen el vano veuran que a la part de dalt hi ha 3 ocells. Aquests 3 ocells són 3 persones que en aquests anys van deixar l'escenari d'aquest món. I són, i és un homenatge que els vull fer avui, per una part el polifacètic Joan Llamas, el segon, i dic per ordre de desaparició de l'escenari, el segon, el ciutadà Adolf Priante, i el tercer, l'intel·lectual i patriota Martí Olaya. Per ells un gran record. Gràcies. Bé, com saben, aquesta ha sigut la primera de les lectures i a continuació hi ha 3 dijous aquest any, aquesta vegada seran 4 lectures aquí, a la Passió Ventura la setmana que ve al Cabaret Porcel, que és una obra que es va fer el 2010. El dia 17 de juliol a l'Avinguda Gaudí, que és un nou espai que serà la primera vegada que es farà servir al Passi Obrer Senyor Segarra, que es va fer el 2011, i el 24 de juliol als Jardins del Monestir, l'espai al Racó dels Castanyers, les Dones Sàvies. A part d'això, aquest any es dona la circumstància que al Teatre Grec, el dia 30 de juliol, es farà el Nevares, en concert, que com ja saben la majoria dels que estan aquí, es va representar precisament en aquest Racó dels Castanyers, darrere del monestir, l'any que es va fer la celebració de Pere Calders. Bé, ara només ens queda, per tant, passar a la inauguració, però abans tindrem unes paraules. Tenim el regidor de l'Ajuntament de Cultura, senyor Xavier Escura, per favor, senyor Escura. La directora de les Institucions Catalanes, Laura Borràs, per favor, Laura. I la presidenta de l'associació, i a més directora d'aquest espectacle i de molts, la nostra amiga Dolors Vilassau. Si volen pujar, per favor. La coca i el cava espera, però hi és. Aquí està. Ara el problema és aquest del protocol. Jo no soc... A veure, el protocol que ens diu, si fos la més alta seria ella, si fos el càrrec polític seria ell, i si... Passem de protocol. Passo a la veu. Jo estic una mica cansada, una mica nerviosa. Només us volia donar les gràcies perquè si aquests 10 anys hi ha hagut lectures a la fresca ha sigut, diré, per 3 coses. Una és perquè a Sant Cugat hi ha un planter d'actors increïble. O sigui, això que deies tu, que tenim més de tot, però realment, sense aquest grup d'actors que l'any 2005, que era l'any del llibre i la lectura, van decidir posar-se a llegir, després si veieu l'exposició veureu que els 2 primers anys tots són taules i faristols i cadires, i després hem acabat així, no? Que quasi fem coses molt teatralitzades. Doncs si no hi hagués aquest grup d'actors aquí a Sant Cugat, això no seria possible. Aquest és el primer agraïment. Un altre és si tots vosaltres no ens acompanyéssiu, doncs com sempre omplint les places, sense públic el teatre tampoc existeix. I una altra és la col·laboració
que sempre hem tingut de dues institucions aquí representades, l'Ajuntament de Sant Cugat i la Institució de les Lletres Catalanes. Totes dues institucions, per exemple, Laura, tu avui estàs aquí, però jo recordo el Francesc Parcerisses, recordo el Sobirana, recordo l'Oriol Izquierdo, i avui està ella, han passat 10 anys, no? I sempre hi ha hagut aquest suport. Igualment, l'Ajuntament de Sant Cugat, des del primer moment, hi ha hagut aquest suport. Jo m'agrada parlar de les institucions, però també m'agrada parlar molt de les persones, i sabeu que jo em costa molt dir coses que no penso, i penso que en bona part aquestes lectures han pogut créixer gràcies al recolzament que ens ha donat en Xavier Escura. I jo et vull agrair a tu, a l'Ajuntament també, però a tu personalment, que hagis fet aquest esforç al llarg d'aquests anys per aquestes lectures. No dic més coses perquè tots volem veure les fotos, que són molt maques, i sobretot també volem menjar coca i cava. Moltes gràcies, Dolors, gràcies a tots per convidar-me a ser aquí. Quan la Dolors em va fer saber que avui s'estrenaven aquestes lectures al fresc, que fèiem 10 anys, i em va demanar que fes el text del Bano, cosa que vaig accedir molt gustosament. Avui, com sabeu, si no ho sabeu us ho explico, és el centenari de Joan Vinyoli. Avui Joan Vinyoli hauria fet 100 anys i ho hem celebrat amb una festa a Barcelona, hem fet un homenatge a l'Art Santa Mònica, i per tant quan he acabat a 9:45 he arribat corrents. Però no podia pas perdre-m'ho, primer per aquests 10 anys i segon perquè la Rodoreda és una de les més grans i per tant és fantàstic que heu començat avui amb aquesta peça que és aquest cant a la solidaritat femenina, tot i que Déu-n'hi-do la que es deixen anar, que això és la Rodoreda en estat pur. Llegia, jo he agafat el text i anava resseguint. Com que era una lectura dramatitzada, jo he agafat i també m'he portat el meu llibre i he anat fent la lectura. No dramatitzada perquè les feu aquí vosaltres, però ho he reviscut. I la veritat és que es veuen moltes coses de la gran Rodoreda, de moltes altres novel·les, de molts altres contes. Jo veia la Teresa Goday mirant-se la seva amiga Eulàlia Vallda, que estava allà i li deia que m'entens d'enveja, filla meva, que és el que moltes vegades podríem haver vist en aquests diàlegs d'aquestes dones. O una frase que, per exemple, no s'ha dit, que heu adoptat una mica el text, i jo crec que és molt significativa del que és tota l'obra. Entre totes som fortes, fem un bon nus, i aquest nus i aquesta solidaritat de les dones